Notícies en xarxa. Amb Vanessa Raja. L'aturada per la Covid-19 ha deixat pendents 75.000 judicis, una xifra que afegeix més llenya al foc per un sector ja bastant castigat per l'acumulació de causes i una lentitud pràcticament endèmica. Això ha obligat el departament a posar-se les piles per aconseguir desencallar aquest tap de vistes pendents i a utilitzar les noves tecnologies com a grans aliades amb els seus pros i també amb els seus contres, perquè no tothom està a favor de fer servir la via telemàtica en aquest sector. Anem fins a la Ciutat de la Justícia. Allà hi tenim l'Esther González i el Marc Ortiz, companys de la xarxa, per posar-nos al dia. Molt bon dia, Esther. A veure, què s'ha fet exactament per facilitar la via telemàtica en la celebració de les vistes? Bon dia, Vanessa. Doncs el Departament de Justícia ha adquirit 447 noves llicències per celebrar judicis per videoconferència. En total, això és una per cadascuna de les sales de vistes dels jutjats de tot Catalunya i una inversió de 131.000 euros que ha de fer possible que judicis, algunes declaracions i vistes prèvies se celebrin evitant desplaçaments innecessaris i, per tant, també una acumulació de persones als edificis judicials. Això també ha implicat de retruc la formació de fins a 2.000 funcionaris perquè gestionin la nova eina informàtica. Per explicar-nos tot plegat, tenim amb nosaltres Joan Abad. Ell és el secretari de Relacions amb l'Administració de Justícia. Bon dia, senyor Abad. Molt bon dia. Durant els mesos de l'estat d'alarma s'han fet aproximadament unes 1.600 vistes telemàticament. Quin és el balanç que en fan? Hem d'entendre que la tecnologia ha vingut per quedar-se? El balanç és certament positiu. Des del departament es venia fent ja una feina d'anys per poder tecnificar i facilitar els mitjans telemàtics suficients en jutjats, en òrgans judicials i de fiscalia per poder fer actuacions processals telemàtiques. Certament la crisi de Covid ens ha obligat a accelerar molts processos i això s'ha fet amb la màxima coordinació de tots els actors i operadors jurídics. Vam començar ja amb el que eren les declaracions telemàtiques, l'exposada a distància de detinguts en comissaries, l'assistència lletrada telemàtica, la posada judicial des de comissaries telemàtica, i la veritat és que ens ha permès avançar molt en eines que ja teníem, perquè les videoconferències ja estaven consolidades dins del sistema de la mecànica de l'operativa judicial, però és evident que ara s'han fet moltes més actuacions processals telemàtiques i s'ha pogut optimitzar aquest recurs d'una manera molt eficaç i molt efectiva. I efectivament, ha vingut per quedar-se. Nosaltres tenim molta confiança en que la no presencialitat en la realització de moltes de les actuacions processals que es venien fent fins ara doni molta més eficiència en el servei públic i permeti una proximitat major del ciutadà a la justícia. Efectes pràctics. En quins casos es podrà intervenir telemàticament? Comentava que les declaracions de metges, forenses, Mossos d'Esquadra, algunes des de comissaria que ja es venien fent. I en quins casos no es podrà evitar la presencialitat? El Departament de Justícia ha posat a disposició de l'organització judicial, de jutges, jutgesses, magistrats i magistrades, aquesta eina. Nosaltres ara tenim, com bé has dit, 447 sales de vista, totes les sales de vista de Catalunya, amb disposició de poder realitzar aquestes actuacions telemàtiques, no només de jutjat a jutjat, sinó també de jutjat a terminal de qualsevol professional, un mòbil, un portàtil, de manera que aquesta connectivitat s'ha augmentat en quant a univers. Qui pot fer ús i quan es pot fer ús d'aquesta eina és quelcom que determina el jutge, la jutgessa en cada cas. És el responsable judicial el que determina quin grau de connectivitat telemàtica hi ha en l'actuació processal que es du a terme. És evident que hi ha actuacions processals que són més senzilles o més immediates de fer o plantegen menys dubtes i hi ha d'altres que poden plantejar més dubtes des d'un punt de vista no processal, no tecnològic, sinó de garantia de drets fonamentals. En aquest sentit sí que és obvi que hi ha certes actuacions mixtes que en diem, que són combinar la presencialitat física amb telemàtica, que permetrà que operadors i actors jurídics intervinents tècnics que ara se'ls demanava estar presents sempre de manera sistemàtica en les actuacions processals, com són metges forenses, com són agents de seguretat pública, com són també perits, podran ratificar els informes amb una mera connexió telemàtica sense
sense necessitat de desplaçar-se, amb tota la millora de temps i eficiència en quant a recursos. Altres qüestions es plantegen, diguem-ne, amb uns dubtes més raonables des d'un punt de vista de garantia processal, com seria la posada, la declaració d'un testimoni o fins i tot la pròpia declaració del causant. A partir d'aquí, diguem-ne, és el propi jutge, jutgessa, la que decidirà si aquesta intervenció ha de ser presencial o no. De fet, alguns jutges havien manifestat, no?, aquests dubtes respecte a les garanties processals i que es podia perdre una part important del llenguatge no verbal en les declaracions d'alguns testimonis i que això requeria aquesta presencialitat. Amb aquesta possibilitat que sigui el jutge qui determini si és presencial o no, es garanteixen totes aquestes garanties, es resolen tots aquests dubtes? És evident que estem parlant, en primer lloc, diguem-ne, dels aspectes més extrems, dels que ofereixen més dubtes. Tenim moltes jurisdiccions, civil, mercantil, contenciosa administrativa, laboral, social, juntament amb la penal. En tots aquests àmbits i en moltes actuacions no es plantegen, diguem-ne, aquests dubtes. Per tant, diguem-ne, aquí tenim una capacitat de consolidació, de penetració de les actuacions processals telemàtiques molt grans. En aquests casos que comentes, sí, efectivament, és el jutge jutgessa la que determina en cada moment, per cada supòsit concret, per cada causa, per cada circumstància, l'oportunitat o no de la declaració telemàtica per supòsits de testimoni o per supòsits de la declaració de la víctima o del propi causant. En qüestions de víctima sí que creiem que és molt important aquest avenç d'actuacions processals telemàtiques perquè podrà evitar una qüestió que ha estat, diguem-ne, d'interès general i comú i de molt debat, que és evitar la revictimització en processos en els quals, doncs, a la víctima se l'obliga a passar per una reiteració d'actuacions processals presencials en les quals, doncs, suposa un càstig, no? Suposo, diguem-ne, aquesta revictimització i moltes vegades coincidència també amb la pròpia agressor, factor que nosaltres entenem, diguem-ne, que és molt positiu que les eines tecnològiques alliberin a la víctima i li donin aquesta garantia d'intimitat, de privacitat i d'intentar, diguem-ne, el màxim confort possible en tot el que és el procés penal que, en el que es veu malauradament involucrat. Com es garanteix una connexió segura i què passa si es produeixen els típics problemes informàtics que a tots ens venen al cap amb el teletreball i amb aquests aspectes? Com es pot resoldre? Com pot ser que no es quedi penjat, per dir-ho d'alguna manera, planera un judici o un procés judicial? Ho has comentat abans, la formació és molt important perquè molts d'aquests problemes en origen venen per un mal ús d'aquesta tecnologia. Aquí jo vull destacar, diguem, la potència i l'esforç que ha fet el departament per poder dissenyar i formar en un temps rècord 2.000 funcionaris, no? Dissenyar la formació i poder formar. Aquesta formació ha estat telemàtica i realment avui podem dir ja que aquests 2.000 funcionaris que permetran aquesta connectivitat tecnològica des del conjunt de jutjats de Catalunya estan amb habilitació tècnica suficient per poder garantir una connectivitat fiable. A part dels problemes tècnics que es poden a nivell d'infraestructura que es puguin produir, nosaltres disposem d'un equip de dinamitzadors informàtics que cobreixen tot els jutjats de Catalunya, que també presten, diguem-ne, un assessorament i una assistència i un suport tècnic immediat a qualsevol incidència que pugui haver. Jo vull destacar que el nombre d'incidències que hi ha hagut en aquestes 1.700 actuacions que s'han fet ja processals telemàtiques al llarg d'ençà de la Covid, el percentatge d'incidències ha estat molt mínim. I són percentatges d'incidències que moltes vegades també es produeixen en el desenvolupament d'una actuació processal presencial, perquè fan efecte a gravacions, el propi enregistrament i, per tant, diguem-ne, el fet de que hi hagi un factor telemàtic o no, tampoc no predisposa que hagi d'haver un major grau d'incidències en la celebració d'una actuació processal, d'un judici. Durant les 11 setmanes aproximadament que ha durat aquesta pandèmia, només s'han celebrat els serveis essencials, que eren les guàrdies, judicis d'empresa, el registre civil. Correcte. Això ha fet que hi hagués un dèficit de processos judicials de 75.000 aproximadament, que se sumen a una administració de justícia que ja estava prou carregada i amb un dèficit de recursos materials i econòmics. No sé si el departament, en vistes del possible increment de processos arran de la crisi del Covid-19 amb plets per ERTOs, etcètera, previsió d'aquest augment, el departament té previstes altres actuacions, com es preparen per garantir que s'és prou ràpid a l'hora d'abordar aquests processos? Correcte. Has donat a la clau, hi ha tres factors. Una, el col·lapse, podríem dir que en determinats àmbits jurisdiccionals i en determinats territoris ja tenia l'administració de justícia abans de la Covid.
S'afegeix, evidentment, la suspensió d'actuacions processals ordinàries, la hibernació de l'administració de justícia durant tots els mesos que ha durat l'estat d'alarma. Només s'han celebrat actuacions essencials i, per tant, totes aquestes actuacions processals ordinàries, que són el 80-90% de l'activitat judicial, han quedat, diguem-ne, ajornades en el moment de la represa. I després tenim el factor de la pròpia crisi econòmica, social, laboral, que produirà la Covid i que realment generarà major conflicte que acabarà repercutint en el funcionament dels jutjats. Nosaltres, d'ençà del principi de la crisi, vam tenir claríssim des del Departament de Justícia que havíem d'activar ja un pla d'impuls i un pla de represa pensant en aquest moment en el que tindríem un increment notable de l'activitat produït per la reactivació pròpia de la suspensió i per aquest major grau de conflictivitat. I es van dissenyar tres grups de mesures. Mesures de proposta legislativa, malauradament la Generalitat de Catalunya, el Departament de Justícia ni el Parlament de Catalunya tenen competències a l'hora de poder establir un marc normatiu en l'administració de justícia, per tant hem traslladat propostes normatives tant al Ministeri de Justícia com també a través dels representants parlamentaris que donen suport al govern català en el Parlament, en el Congrés de Diputats a Madrid, perquè puguin donar lloc, diguem-ne, a l'impuls de mesures normatives que garanteixin la desjudicialització en primer lloc, és a dir, una aposta per la resolució extrajudicial dels conflictes i perquè garanteixin... Per la mediació, la conciliació, l'arbitratge, exacte. Pensem, per exemple, en el camp mercantil, el col·lapse teníem ja abans de la Covid per motiu o per raó de les reclamacions en transport aeri, que venia d'una sentència del Tribunal Suprem de 2 anys anteriors que havia abocat a l'usuari directament a haver de reclamar permanentment davant dels jutjats mercantils per qualsevol reclamació doncs, de pèrdua de maleta, de retras de cancel·lació aèria. Això en jutjats com els de Barcelona, en el mercantil va produir un col·lapse en uns jutjats que funcionaven raonablement bé. Per tant, nosaltres el que demanem és que hi hagi un gir a desjudicialitzar aquest conflicte, que sobretot es prengui la perspectiva del ciutadà, la perspectiva de l'usuari, la perspectiva del consumidor, la perspectiva de la persona en situació de vulnerabilitat, perquè realment pugui haver una justícia sobre la base de cohesió social. A part d'això, hi ha hagut propostes de mesures organitzatives i mesures tecnològiques com les que avui estem descrivint. Pensem que, evidentment, cal reforçar molt l'òptica del servei públic, però també el que estem convençuts és que això no només és una qüestió de majors recursos econòmics, que també, sinó d'una major capacitat d'organització, d'eficiència del servei públic i de disseny d'una arquitectura d'administració de justícia, d'un model que realment doni servei al ciutadà. Hi ha molt camp de millora en aquest àmbit, en l'administració de justícia, que malauradament arrossega massa anys d'inèrcies i de mal funcionament gairebé estructural. I per tant, ara tenim una oportunitat per intentar millorar i perfeccionar un model, insisteixo, manifestament millorable. En l'aspecte de mesures organitzatives que comentaves, plantegen poder celebrar més judicis a la tarda, que fins ara és un percentatge molt reduït i pràcticament només aquí a la Ciutat de la Justícia, o fins i tot treballar algunes setmanes més a l'agost, que tradicionalment és el mes de vacances i per tant es queda paralitzada. En mesures organitzatives aquestes dues qüestions han estat una mica l'estrella, però per nosaltres no són ni en absolut la prioritat. En mesures organitzatives el que ha estat la prioritat per nosaltres és garantir la màxima protecció i prevenció sanitària possible a treballadors, treballadores de jutjats, a usuaris, a ciutadans, operadors jurídics, professionals, procuradors, advocats, amb el mínim impacte possible des de la perspectiva del funcionament. Això ha portat a que, efectivament, per raons de garantia de la distància entre treballadors, s'hagi hagut de donar lloc al doble torn de matí i tarda en molts jutjats. Però aquest doble torn de matí i tarda no està pensat, diguem-ne, per afavorir majors assenyalaments a la tarda, sinó des d'un punt de vista de prevenció sanitària exclusivament. Nosaltres creiem que hi ha molt camp per córrer en l'horari ordinari per celebració de judicis i per l'assenyalament de judicis, optimitzant els dilluns i sobretot els divendres al matí, on encara, malauradament, el nombre d'assenyalaments és realment anecdòtic. Molt bé, doncs senyor Abad, moltíssimes gràcies. Bona sort en aquesta implantació ja a tot el territori de la justícia telemàtica i esperem que realment ajudi a resoldre aquest mal endèmic que pateix la justícia catalana del tradicional col·lapse. Doncs ja veurem si moltíssimes les noves tecnologies són les grans aliades de la justícia per ajudar precisament aquest gran tap que hi ha i que s'afegeix al tap històric que ja té la justícia des de fa molt de temps. Moltíssimes gràcies, companys, des de la Ciutat de la Justícia, Marc Ortiz i Esther González. Que vagi bé i molt bon dia. Bon dia.